Senyor president, el nou govern ja ha completat 5 mesos de gestió i cal que agafem perspectiva i mirem per a recordar per què es va obrir aquesta etapa. El 24 de maig els ciutadans i ciutadanes valencianes van decidir dir prou. I a què van dir prou els valencians i les valencianes? A un govern incompetent en la gestió pública, a un règim injust amb els més vulnerables i també a un partit infestat per la més profunda de les corrupcions. Valen dir prou a una manera de fer i de governar que durant 20 anys va situar la nostra terra a les portades de tot el món, però pels escàndols. El 24 de maig els valencians i valencianes van decidir obrir una nova etapa de diàleg, transparència i polítiques per a les persones. I a alguns es molesta precisament això, que el nou govern estigui complint els seus compromisos amb les persones. Parlar de transparència i de lluita contra la corrupció incomoda al Partit Popular. Potser per això volen dinamitar les polítiques de transparència presentant una esmena que, d'aprovar-se, acabaria amb els prop amb el Servei d'Inspecció de Serveis o el Portal de Transparència. Eixa incomoditat a la que em referia es transforma en molèstia quan parlem de cooperació, quan parlem de la gestió del Partit Popular de la cooperació. Per tant, passem de la incomoditat a la molèstia i, finalment, a la impostura. Impostura con la que trobem en l'esmena 1480 del Partit Popular als pressupostos, en la que proposen afegir el següent paràgraf: incrementar les quantitats destinades a la cooperació garantizando que el dinero público se destine a programes de cooperació i no tanto a la estructura administrativa. I jo em pregunte, els 833.409 euros destinats a pous d'aigua potable en Nicaragua acabaren en cooperació o en despesa administrativa? Ni una cosa ni l'altra, van acabar en la butxaca del senyor Blasco i del senyor Tauroni, del Partit Popular. Una altra pregunta, els 345.000 euros del Pla de Desenvolupament Agrícola i Ocupació de la Dona de Monteplata van ser destinats a cooperació o a despesa administrativa? No, senyor, ni una cosa ni l'altra, a Blasco i a Tauroni. Els 297.000 euros del projecte Violència Sexual i Explotació Laboral dels Xiquets de Malabo o els 332.000 euros per l'impuls de la sobirania alimentària i el suport a la dona en Camerún? I els diners destinats a la cooperació i a la construcció de l'Hospital d'Haití després del desastre terratèmol que va causar més de 200.000 víctimes, on van anar a parar? A programes de cooperació, no? A despeses administratives, tampoc? Ja us ho dic jo, van anar a parar a sangoneres amparades pel poder del Partit Popular. I així cal deixar clar on estava cadascú. No podem deixar de parlar de la resolució del cas Blasco, que diu que va ser també causa de que una gran part de la societat civil es va plantar amb valentia, però també incloent a tres diputades d'aquestes Corts que van assumir que contra la por, sense por. I mentrestant, que deien les senyories del Partit Popular? Deien això: puedes confiar, centrados en ti. Eixa és la diferència. Viure vol dir prendre partit, i nosaltres sempre l'hem pres per la justícia, la decència i la dignitat del nostre poble. Senyor Puig, gràcies al treball de tantes i tantes persones, avui Blasco està en presó i els tribunals han dit que ha de tornar el 1,6 milions d'euros. Des de Compromís defensem que els diners han d'anar a parar allà on no haurien d'haver sigut, a la cooperació. Segurament, senyor Puig, no serem els únics, no seran els únics diners que recobrarem. En esta voràgine de confusió entre els diners públics i els diners privats, senyora Oltra, que varen viure, trobem que encara no s'ha abonat la factura de la Fira per el Congrés del Partit Popular en València. Una factura de mig milió d'euros que, segons la senyora Ortiz, no va pagar-se perquè no havia contrato. Entonces estan els tribunals. Però qui havia de fer el contrato? Qui havia de fer el contrato? El Partit Popular? Afortunadament, la nova direcció de Fira València ja ho ha portat als tribunals i esperem que els diners tornen. I aquesta confusió també va passar amb el cas Valmor, 24 milions d'euros per a comprar l'empresa ruïnosa, i així es pot fer un anunci. La denúncia de Compromís en el Tribunal de Cuentas ja ha passat a una fase més, ja no està en el tràmit de diligències preliminars, sinó que està en la fase d'instrucció, i molt pront recuperarem, esperes, 24 milions d'euros també d'aquest cas. Qui hagi furtat, qui hagi malbaratat, qui hagi despilfarrat o dilapidat els nostres diners ha d'acabar en els tribunals, sí, però també que tornen tots els diners, fins a l'últim cèntim. Viure vol dir prendre partit, i entre passar fulla i la justícia, des de Compromís ho tenim molt clar: no n'hi haurà pau per als corruptes. Per tant, senyor Puig, la meva pregunta és: a què pensa destinar el Consell els diners del cas Blasco
i altres casos de corrupció. Moltes gràcies.